Pues hem fet avui, 20 de desembre, el balanç de l'any, però hem aprofitat per també fer el balanç de la legislatura. No s'ha acabat, queden 6 mesos, però pensàvem que era un moment bo ja per veure què havíem fet, no? Mirar cap arrere i veure què havíem fet durant aquests 3 anys i mig. I bé, el resultat és curiós perquè quan te pares a pensar en tot el que s'ha fet, en els diners que s'han invertit al territori, en el que has col·laborat, no? Pues te dones compte de que s'ha treballat molt, s'ha treballat de valent, que has col·laborat en ajuntaments grans, menuts, en altres administracions, com la Generalitat Valenciana, la Marina de València, la Universitat... Has treballat conjuntament en tots per un objectiu comú i això sempre se reflexa, no? en tota aquesta inversió de capital que s'ha fet, no? Invertir 13 milions d'euros en el territori valencià per a la promoció turística en companyia d'altres administracions i altres institucions que també ho fan, per a nosaltres és potenciar al màxim tot allò que fas. No? Pensem que s'ha fet un bon treball, que s'han executat molts diners, més diners, 3 milions i mig més que en la legislatura passada, tenint en compte que tenim el mateix pressupost, però hem esgotat fins al cèntim tots els pressupostos que hem tingut, que són de 3.700.000 euros, i això vol dir que hem treballat i hem gastat tot el allò que pensàvem que havíem de gastar. No? Hem fet públic perquè pensem que és una qüestió de transparència, no? Fer públic allà on has gastat els diners que són de tots els ciutadans. Ha quedat clar, jo crec, que en aquesta exposició tot on han anat dirigits, en línies de subvenció, en plans de dinamització turística comarcals, que en tenim 11 en marxa actualment. Tots aquests diners que han anat directament a les poblacions i a les mancomunitats per tal de fer promoció turística. Uns diners que han eixit en línies de subvenció on tot el món ha pogut participar, on tot el món s'ha pogut adherir, presentar el seu projecte i treballar d'una manera professional, no? I en els mateixos en les mateixes regles del joc que qualsevol altre. Pensem que és així com s'han de treballar, no? les coses, i estem molt contents de resultats. S'han creat molts productes turístics. Sabeu que València té molts recursos però no té productes. Hem treballat creant producte turístic. Al poble que ens ha demanat ajuda, doncs hem donat assistència. Hem creat cursos de formació per als tècnics de turisme, no? Per tal de que tinguérem més habilitat en xarxes socials, que saberem com se manejava la plataforma de Fil València, no? Hem ajudat en ficar-los un poquet al dia aquells que ho requerien. Hi ha gent que és molt habilidosa, però hi ha gent que tenia ganes, no? de reciclar-se en aquest aspecte. Hem ajudat a tots els que ens ho han demanat, des de tècnics de pobles molt menudets a tècnics de més gran calat, perquè potser són més especialitzats. No? Pensem que ha sigut un resultat en positiu i esperem que acabem esta legislatura rematant tot allò que tenim ara que no hem pogut acabar.